Hola a totes les persones que ens seguiu en este nou podcast, en esta quarta edició del podcast A Veu Plena. Avui tenim a nosaltres al nostre veí José María Orón. Bona vesprada, José María. Bona vespre. Bé, durant la duració d'aquest projecte ja sabeu que estem entrevistant a persones del nostre municipi que tinguin una història que contar, ja siga per la seva professió, per el seu negoci, per portar el nom d'Albala dels Sorells per tota Espanya, no? Avui tenim a nosaltres a Orón, que és ha sigut membre de la directiva de l'Albalà Club de Futbol, de la Penya Taurina, de la Comissió Sant Antoni, de la Unió Musical, regidor de l'Ajuntament i què més? Que me deixa coses segur. Pues si no hagas lapicera i jo ho apunté, de 7 entitats. 7 entitats de tot el poble. Per què vens a viure al Albalà dels Sorells? Perquè tu no has nascut així, tu eres de... Pues jo soc de Massamagrell. I per què vens al Albalà dels Sorells? I encontré, tampoc, vaig conèixer a Luisa i m'atragué pues, Luisa Albalat, la veritat. I d'ahí, pues, resulta de que el que estaba el abuelo y la tía Adela y el tío Miquel, pues vivían así en esta casa y no tingueren família. No tindre família, pues ells anaven de fira en fira, dos vols, que, bueno, Miguel, el tio Miguel, pues feia el sogre meu, que feia de pare de Luisa, i anàvem pues, fer ahir a les fires a dos bous, i ella plegava, portava 10 o 12 bous, i es ficava per els llauradors, que tenia dos bous, l'altre, bueno, tots els llauradors tenien animalets en el corral lligat. Era el fem, per l'estièrcol. Sí. I anaven a dinar, a fer el dinar i això, pues, sa mare, en Soria. I d'ahir vingué la vista. Eren 6 o 7 germans, 4 germanes i 2 germans, i ella pues, era una xiqueta, Luisa, pues, molt rampinera, i li va fer gràcia pues, el tio Miguel. I aquesta xiqueta se'n ven pa Carlolat. I vingué també i li deia, bueno, però haurem de parlar amb els pares i que vagin els pares a la família teua d'Albalat i que sàpien alguna cosa, no te creus que això és un bou i tenen llau. Doncs que feren això, vingueren i se'n vingué la xiqueta amb 12 anys a Albalat. I d'ahir, doncs mira. Ja t'has quedat així. I de què manera ha influït Albalat en la teua vida? Què significa Albalat per a tu? Pues a mi no m'ha agradat molt de terpol i de gent i això no m'agrada a mi. M'ha agradat un poble de poca gent, conèixer-se tots, i ha sigut el que jo he buscat. I així, pues clar, vingué l'any 60, pues ja va ser una migració cap així de totes les parts, hacia València, bueno, València mateixa, Massamagrell també no han anat. I això, pues, el poble, pues, s'ha fet ja un poble ja prou anomenat, prou. I va ser això. I es casaren, pues, jo amb el nòvio de Luisa, casaren l'any 67, i vam estar visquent de l'any ara, pues, fa 3 anys que falta, i hem estat vivint pues, junts tots aquests anys. Com era Albalat en aquell moment quan tu vas vindre així al poble? Aquell Albalat, quan jo vaig vindre així, pues, era una família. Així... Que era més xicotet, ha crescut molt, no? Més xicotet, no, i el caràcter i tot era molt diferent. Així, tu te deixaves qualsevol ferramenta o qualsevol cosa en el camp, i venien a casa a dir, això t'ho has deixat tu en tal puesto? Això ara no passa, Això? Ara ho venen enseguida, això abans.
i pues, si quatre perres per xatarra, pues, se'n van i venen per xatarra. Entonces, així no era. I del caràcter, pues, ha canviat una mica. Com ha canviat a Balat al llarg dels anys? Sí, Ha canviat... van, ara mateix per l'agricultura, pues, avui en dia, si l'agricultura i no agricultura, pues, si no hagueren vingut de fora, què fem? Ja. Què fem? I això vindrà moment que els joves, els joves així, no esperes que vagin així al camp. Ha canviat la cosa ja. I coses més pesades també que van trient això, i si es busques i volen treballar això, el primer que te diuen, diu, quant ha de cobrar? Antes de no emprendre a veure què és el que poden ells alcançar en la faena. I està la cosa així, no? Què creus que deuen de mantindre els veïns d'abans del poble tota la vida? Què s'hauria de mantindre? Enguany. Home, el que s'ha de mantindre és, pues, que siguin més formals, perquè n'hi ha algú que se'n va per mals camins, amb barrets i això. Tindré un poquet més d'educació també, perquè nosaltres respetàvem els abuelos com si fueren pares i agarràvem que entonces, com no estava endoquinat els carrers, pues n'hi havia pilons, rastrets, i anaves i pegaves els passos per cruzar el carrer perquè estava tot ple de fang i tot això, i agarràvem els abuelos i els passàvem. Bueno, tot el que podíem fer per els abuelos, fem respecte, sobretot el respecte. Si pogueres deixar un missatge als joves d'Albalat, quin missatge li deixaries a ells? Quin consell li donaries com a persona que ha viscut tant en el poble d'abans, d'ara, els canvis? Mira, jo vaig vindre a este poble i jo no coneixia ningú. Com és que amagant tots, quatre venien amb sa mare eren uns germans majors, els bous són volats i això. Jo no coneixia ningú més. Els pepes també, estos bessons com es diuen tu? De Perfecto. Perfecto. De Perfecto, sí. Pues també venien tan escons tota la vida. Bueno, i això. I a mi, pues, jo he vingut així i ha fet per fer-me en tots. Jo no he tingut enemics en la vida. No sé jo si en tindré algú que jo no, que sàpiga jo, però jo he estat 3 anys tres legislatures en l'Ajuntament. Ara que estàs parlant de quan vas ser regidor de l'Ajuntament, què et va portar a ser regidor Pues d'Albalat? m'he portat moltes amistats. Les amistats. Moltes amistats. I procurir no tindre ningú enemic, també. Procurir fer això. Això és difícil en política avui Això és dia, molt difícil. Però jo pensava, pensava al principi, per 4 anys que vaig estar així, no vaig a quedar malament en algú altre, no parlar-me. Això seria ja no parlar-me ningú. I tirava pues, a fer-ho tot possible, més perdre que més perdre. I jo, la veritat, no vaig renyir en funció de l'Ajuntament, no vaig renyir en ningú. Que, per cert, arreglant ahir la cabalgata que eixia d'ahir, pues jo portava peluquí en aquella època i és que ho tenies a aguantar tot, ja que estàs en la política. Ja. Claro, ja que estàs en la política. I jo, pues, ha sigut un caràcter, pues, mira, n'han fet una, pues, jo si tinc així ganes de fer-ne una altra, pues la faig, sense, en bromes no pesades, Jo pesades no m'he fet cap de broma.
Jo per això no... Sent regidor, quin projecte vas aconseguir que vas dir, mira, gràcies a això, a ser Home, regidor, he jo va ser... aconseguit això, un projecte, algun canvi a Balà que va ser important per a tu, que vas lluitar per a allò? Nosaltres en aquella època és que, clar, tot ha passat igual. Pues estàvem, claro, els fondos, segons els fondos de l'Ajuntament, No eren com ara, clar. no era Hi havia com menys gent, no menys era com ajudes. ara. Jo me tocava anar a Montclar, a això de la Junta de Bomberos, El consorci, no? al consorcio, i me tocava a mi ficar la gasolina, pagar la gasolina. Abans no se cobrava res, abans tot el contrari. Cobrar, El teu temps, el teu cobrar diners... res i no res. Bueno, no, res, no cobraven res. I damunt que el que cobrava un poquet era l'alcalde i el que feien jo era depositari. Tots els 13 anys que vaig estar depositari. I allí anaven al consorci, d'això anaven ja en cotxe oficial i el cotxe i el xofer en gorra. Ah, I jo pagant els diners de la butxaca. I jo pagant la gasolina. això no se valora molt. No, home, clar que no se valora, però ahir has de veure com anava la cosa. Que uns anaven què te diré jo, anaven de gorra i altres anaven costava diners a la butxaca per anar a una reunió oficial. Això també no estava clar. Però, clar, Com ha canviat la política d'abans a d'ara? És el mateix, és millor, és pitjor? no, entonces eren més educats que ara. Més educats, no? Entonces, moltes paraules està molt bé si és la gent, el personal, han de dependre del que és els plenos. Jo no veig ahir, veig ahir tot el contrari. Tot el contrari. Això no està clar. Això no està clar, perquè si hem de donar l'exemple els mateixos regidors, i allí se tiren el que volen tirar-li a la llengua, que molts se'n sobra més de mitja. A vegades sí. I no que s'agina. Sí, sí. Això ja és parlant en plata. A mi no me vinguis en tapujos, que jo no vaig en tapujos. Jo el que és negre, el que és blanc és blanc. Parlant de les associacions, que has estat en 7 associacions, quines són? Te'n recordes d'elles? Pues ja veurem si me'n recorde. El Albalat, El Balat. la Penya Taurina, Primerament, el futbol. Can la Penya Taurina. la Unió Musical, A la Unió Musical. Els Sacs de la Pedra. Sant Antoni. Sant Antoni, ja estic 33 anys. 33, això m'ho vas dir l'altre dia, l'edat de Cristo. 33 anys. Quasi res. En la Junta de la Caixa també estic 4 anys. En la iglesia també estic dos mesos, en el tractor allí també. Que és que anaven jo me culpa, me digueren jo amb no cobre no vaig. I jo me culpa. I què t'ha portat aquesta implicació d'estar... Perquè tot això és sumar al poble, no? Gent com tu és la que fa poble. Què t'ha portat a tanta implicació en el Balat? A mi em goig de poble. Jo allà on vaig a treballar. Si no vaig a treballar, no entro en ningú. Si no vaig a treballar, no. Això d'apuntar i si no m'acuerdo... Si això ja vas quan estigui el plat en la taula ficat. Jo si no vaig a complir, no vaig. No m'apunte.
Tens alguna anècdota en alguna d'aquestes oracions aixina important que digues, ostres, me va passar això en... Bueno, moltes supose. Me n'han passat moltes, però jo així de la muleta enseguida. Sempre. Bueno, en la pena taurina també has tingut que així la muleta, mai millor dir, no? Anècdotes també. Home, pues sí. Parlant de la paella, diuen que pot ser que siguis un dels millors cuiners que fa la paella al Balat. Això és veritat? Un dels tres primers, sí. Qui són els tres? Jo no m'he ficat mai de farola. Qui són? Pues està este també, el Marieto. Marieto. Sí, sí, sí. Qui és això? Marieto. Pepe també les trobo bé. Ximo, l'Enriqueta, també les trobo bé. O sigui que n'hi ha 4 o 5, si cap millor. Diuen, jo el que passa és que de número a número jo puc treure unes dècimes menys bones. Però això d'anar-te'n 3 o 4 números d'una paella a una altra, això en mi no ha passat. O sigui que s'ha tret, m'han dit a mi, home, ha anat a fer per la comunió i tot, i n'ha fet 2 o 3. I no m'han deixat dormir en 2 nits antes. I quin és el secret per a fer aquestes paelles tan bones? Fent centenars, no sé dir. Per què? Centenars de paelles. Si no és així, no. I jo pues, sé moltes pilletes i moltes cosetes pues, que antes no ho saben alguns. Secrets, no? L'aigua també, diuen, l'oli... Sí, a millor te quedes l'oli mateix. L'oli tu fiques pato i has de ficar molt menys oli en pato. I ha de ser així, de cada 2 quilos d'arròs, 1 litre d'aigua. I t'eix... No és el mateix fer una paella per a 2 o 3 que per a 100 persones. La cosa canvia. És difícil. Ahí, després d'això, pues, com estan els ferros, pues, si veus que no està agarradet a baix, tires els ferros i els fiques amunt la vacil·lar, en 5 minutets, ho tens tot doradet per baix. Tu la cullera, pues, vas posant per tots els costats, com hi ha ara per tot igual, de calentor, pues ahí, en quant a això, pues la lleves, i si no el traus baix doradet... No, és que no està bona. Mal assumpte. Si te'n vas cap a Castelló, molts pobles fiquen carxofes, si te vas al sud fiquen altres coses. Quines són els ingredients que ha de tindre una paella valenciana com humana? Valenciana, conill, pollastre i pato. Iau, això és per ser una paella valenciana. Batxaca, fesols de la garrafa... Això és. Lo de més, pots ficar-lo que vulguis... Invents, són invents, però no és paella valenciana. Pots ficar-lo de verdura, pots ficar... I a tots li diguen la valenciana dels collons. Que n'hi ha 40.000 paelles valencianes. Jo vaig anar a Londres i va veure paella valenciana, hi havia clotxiner, hi havia... De tot. I chorizo també. Chorizo també. Això és un pecat. Però la paella valenciana, el que t'he dit. Conill, pollastre i pato. I en acabant, pues, la verdura, carxofa, quan és la temporada de la carxofa. Per temporada, també, no? Això li dona una gràcia també molt bona. Talladeta a la banadeta, perquè quan fiques l'arròs, fiques la carxofa, a continuació fiques l'arròs i se cau massa ric la carxofa. I dona un paladar molt agradable per la paella a la carxofa. En acabant, igual, pues agarres 2 rametes o 3 de romero, però no te passes. I que agarra massa això. El romero és massa amarga. Amarga? Si està molt de temps? Si està molt de temps, amarga. La paella, l'arròs. Mirant darrere, així en el poble hi ha molta gent que te vol. Què has donat tu al Balat i què t'ha donat a tu al Balat? Qui són els que me volen? Molta gent.
Tu vas per ahí per el poble i dius Oron, José María Oron, i tot el món sap qui eres. Això sí que ho té. Xiquets De bé. de mitja edat, jo soc on? I jo, per la veritat, no els conec. I me sap mal també, i tu dius, si no conec jo la cara de son pare, pues quedem igual. Però sí que, i tot és de Orón. Algú me diu José María, algú, però... José María Oron. Bé, ja per anar acabant aquesta conversa, quines coses creus que a dia d'avui que se pot millorar en el poble? Coses que pues, jo faria això. A millorar, primer han d'haver diners. Els diners avui en dia són molt fondos. Alguns es tenen a borbollons, saps? Un polític es tenen a borbollons. Però estan fondos per replegar-los. Nosaltres, en Sant Antoni, hem canviat moltes coses per els diners. Per a bé o per a mal? Diferent. Diferent. Diferent perquè si no tens diners, pues la festa no la pots fer completa. Els vam anar retallant d'ací d'allà. Enguany perquè hem estat de dol en este i música no ha hagut dels anys de dol per el traslado i s'acabó. I costen diners, que vull patades que peguen, cada pata que pegues bueno, tothom no en sabràs. I això, però avui, així el que hi ha són, si n'hi hagueren diners se faria una festa, per lo menos, per això s'ha de fer, per damunt de tot, fer una fogata encara que no sí, siga... com fan molts pobles. Que no siga con la de Canals, però que... No, que digues així, tu. Una falleta, quatre... això, i fer una falleta i fer una barbacoa, el que passa... Si te preguntaren de fora, per què tinc que anar a vindre a viure al Balat? Quines són les raons que tu diries? Mira, tens que vindre a Balat, què és el que més t'agrada del poble, que tu recomanes? Home, m'ho han preguntat alguns amics meus. Diu, tu no al Balat t'has fet l'amo allí? Jo dic, l'amo no, l'amo de la faena. L'amo de la faena m'ha fet, això sí. Perquè jo allà m'ha cridat, ho ha fet falta, jo he anat. I fes bé i no mires aquí. És un consell molt útil. Un consell molt útil. Pues sí se'l porto jo. Fes bé i no mires aquí. Ixa pot ser la raó, no?, per la que has estat de regidor, en 7 associacions... No, ha sigut tota la meva vida. Jo he tingut uns pares que... molt llauradors, però bons com la mare que els ha parit. I ja després molt bens. I ma mare més encara. I estic molt content jo dels pares que ha tingut i ho ha tingut ara pues, el xiquet que s'ha portat en mi que jo ni m'ho esperava ni m'ho crec que hi ha encara persones així, conforme està el món. Veus, ell no l'ha parit la meva dona, però com això no n'hi ha cap en el món. I te la té de llarga. I se m'endevina a mi els pensaments. Ah, sí? Això del metge, això, allò, has d'anar a pare, que després de molt tenim això. Està pendent de tot. Tot el que tu li has donat, ara te està donant ella a tu. Això és un goig. Jo? I què te falta? Això, allò, l'altre. Està pendent de mi. I de sa mare també estava, Molt bonic és de això. sa mare. L'última nit que passava la dona ahí en el clínic, pues, ixa nit la desenxufaren. I tenia d'acabar. Lo primer que me digué vostè, pare, a casa. Sé que a casa. Jo ja me quedaré. No me quedaré amb la meva dona, però vostè a casa.
Bueno, va ser tu, me parla de tu. I passar i deixa-me morir. I el l'endemà me fa, menys mal que vas pensar, que va pensar, no, que ja ho tenia pensat, així no m'ho digué, de que no estigueres tu en les últimes de la mare. I prou, ja no me conta res. I passaren dies i me contà pues que no era pas estar allí. Que sap per allò i el pensat meu també. Sí, volia que te quedares en records positius, no? No te quedares en una experiència Jo me'n vaig anar buena. en l'esperit en què la vaig veure viva, però si jo arribo a veure tot el que a millor patiria per a última hora, que això és normal, pues a un xiquet li afecta un muntó, li afecta un muntó. I tinc un fill que quasi, pues, home, això no te cregues tu que això és sort també, que també no han naixit de pelaïlles bones. També han naixit de pelaïlles bones. Quants anys has estat casat amb la teva dona? Pues, no he plegat a 60 anys, però ha estat arrapant. 60 anys, són molts, Això ja no passa avui en dia. Avui els jóvens estan No, uns anyets i canvien enseguida. és que no saben escarbar i a veure com és la nòvia, es casen i no saben, perquè, home, 7 o 8 anys festejant, i els 2 o 3 mesos ja estan els papers esgarrats i tot, ja. Tot molt Això ràpid, com no? pot ser? Que no m'ho expliqué. Té part de raó, ¿sabes? Perquè jo tengo muchos años i ha passat molt. Muchas Bueno, experiencias. moltes experiències. Mm. Antigament, un se casava i la dona, bueno, la novia, pues, era la dona, i amas de casa. Eren ames de casa, la majoria. I depenent de l'home. Això ha canviat I ara. avui no dependixen de l'home. A lo Avui millor una això se trau carrera i potser li dona per el sac a l'home. I aprega a casa, tu què fas ahí? Tu tens el mateix dret que jo i no estic llegint a la tele, I d'ahir venen moltes renyes. I n'hi ha que no li fa bé, i fan el tonto, i el tonto és que al corral, per manso. Mai millor dit. I és aixina. Sí. És aixina. Perquè antigament, pues, agarrava l'home, com treballava ell, però li dia a la dona, clar, pobra dona, fregat en casa, els plats i això, Cuinant. cuidant els xiquets i això. Tu què? Pues si tu, el que porta les garrofes sóc jo, a casa. Què m'estàs a mi ara? Ho he de dir. Sí, senyor. 60 anys I són avui molts. no és així. És millor o pitjor, això? Això millora. Jo penso que ara l'amor és Això de veritat. millor, això Abans millor. depenies, ara si estàs és perquè vols, no? Això millor. Que un home, si la dona treballa, té els mateixos drets dins de casa que la dona. Hi ha que compartir les eines de l'hogar, sí. Sí, senyor. Jo li ajudava sempre que podia. Ma mare estava delicada, reuma deformativa. Les 4 germans me quedava jo sempre, perquè els altres no s'anava això de agarrar el motxo i jo me quedava. I en acabant, pues, a la mare en tu, pues queda tu, deia jo als germans, queda tu, te farà més a que a mi, claro. I jo sempre l'he ajudat a ma mare, sempre, perquè és que no podia ni agranar les mans, tots les xunteres, això, un plaer. No podia caminar tampoc. I és que la cortisona se la va prendre, que valia un huevo,
cortisona, hi ha un dineral, i ha plegat a mullar-se. Però li van dir els metges, diu, la cortisona mentre te la prens, arribaràs com un... Però quan te la deixes de prendre, és pitjor, quedaràs pitjor que antes estàs. I així no va ser. Així no va ser. Bé, per anar acabant, un missatge a la població de Balà, algo que tu vulguis dir. Tens ahí les càmeres... Home, pues jo estic molt orgullós de viure en Albalat, que ha sigut el poble que més m'han apreciat i el que més ha servit a la meva voluntat en tot el que he pogut. I continuaré no fent-me de senyalar en res i ser uno qualsevol. Qualsevol. No per això no vull ser jo algo de sargentet o això. Soc uno igual que un altre, un treballador. I estic molt a gust així. Molt. Molt a gust. I moriré així. Ja tinc el xalet i tot ja... Encara queda molt, encara queda molt. José María, pues moltes gràcies per haver-nos obert les portes de la teua casa i per esta quarta edició. I dos si en tinguera de portes també. També, moltíssimes gràcies i... Jo, i a mi con tot el que siga, que... Lo que passa és que ja tinc ja una edat que ja... Bueno, ja vaig enganyar a la A mi m'agradaria estar con tu quan arriba a ja, home, i tot el que ha viscut i ha après. Jo he perdut molta memòria, molta. Però ja estic prou bé que porta pues, una conversació prou digna. És que els caràcters me s'han oblidat també. Els noms, els cognoms. És que jo no m'ho explique. Jo no sé si a tots els passarà igual. No sé. Home, cada un pues, té una idea. Jo veig que en la mateixa edat que jo pues, estan ja fets uns carrers ja. No poden. I jo pues, vaig defendent encara. Quants anys tens ara? Ara 87. Ah, 87. Falten 3 ja per... Als 90. Quedem a 120. Encara te queden 20 o 30 anys a disfrutar tot el que puguis. No, jo quan tu no se pot valdre, quan tu se lleva la roba, se dutxa, però quan ja no ha de dependre ja d'uns i altres, i alguns de dos, no deu. Això no és viure ja. Hi ha algo en la vida que dius, abans de morir-me, tinc que fer això, abans de morir-me? Algo que te quede pendent o te pots morir tranquil, que ja... No pense jo així, no? Jo el que vull jo és que el meu net li sapega molt de son pare. Això és el que demana. Que li sapega tota la bondat que té son pare. És un roder. És un roder, és massa viu. És molt viu. Jo crec que perquè he estat damunt d'ella, tot això. Pues jo l'únic que vull dir és això, que el meu net fora com son pare. Son pare val tot el del món. Val tot el del món. He entrat, 20, acabar la mili, i no ara acabeu la mili. Els 20. Pues en què està treballant en un mateix puesto. Buenas. Bueno. ¿Qué pasa, chico? Perdón. Tranquila. Igual, entra, ya está. Quédate. Allà està fotografiat. Que vaya más bien. Corta, ya.